La plataforma Prou de la Vall d'Albaida, una plataforma en defensa de l'ensenyament en valencià, ha convocat avui a Ontinyent una marxa reivindicativa que defense l'escola en valencià pública i de qualitat. El motiu, les 7 línies que van a desaparèixer arran la supressió de les 7 unitats d'infantil que desapareixeran a la comarca de la Vall d'Albaida. A hores d'ara, al poble d'Ontinyent hi ha dues escoles que han seguit l'exemple del Cremona i que s'han tancat en assemblea. Col·lectius com ara el Cremona, Cremona som tots, o com no, Mil de Nou, ens hem afegit a eixa lluita tan justa per una escola pública en valencià i de qualitat. Avui estem així concentrats per a defensar l'escola pública i en valencià. L'escola pública agredida per el govern del PP, que ens vol suprimir unitats, llocs de treball al professorat i ens vol arreconar i deixar-nos l'escola pública com a subsidiària de la privada. En la Vall d'Albaida actualment seran 7 les unitats que van a suprimir i 10 llocs de treball. La nostra comarca ha sigut una comarca reivindicativa, una comarca que hem defensat el valencià, hem defensat l'escola, un model democràtic amb uns valors, i creiem que el PP ens ha afectat, ens ha volgut alliçonar, ens ha volgut fer un model com a càstig, i per això avui en dia ens rebel·lem i diguem prou, prou a aquestes retallades, prou a aquestes opressions. Igual que ens van dir que les retallades de Canal 9, el tancament de Canal 9, anava a suposar no tocar escola ni sanitat, així és ara un exemple de com s'estan tocant l'escola pública que tant volem. En la nostra escola, la supressió d'una unitat no implica llevar únicament una classe i ja està, sinó que ens eliminen dos professors, ens eliminen personal de suport, ens eliminen especialistes, fan impossible desdoblaments que en les classes per als docents són importantíssims, i d'aquesta forma no podem millorar l'ensenyament de qualitat com nosaltres volem. El tema de llevar una unitat no implica eliminar 25 alumnes i ja està. Implica deixar a una escola per la meitat i per el temps anar a per l'escola sencera. En 9 anys una escola ha perdut a la meitat del seu claustre. Això és un detriment en l'ensenyament absolutament total. Com poden dir que ahir hi ha una qualitat en l'ensenyament? Que va tancar Canal 9 i va dir que no tancaria ni hospitals ni escoles. I està tancant hospitals i escoles. Mare de Déu, este Fabra. I com podria ahorrar? No gastant-se coses en fent altres, corruptos. Que no foren corruptos. I que no muntaren els impostos. Hombre, ¿para qué montarlos si después nos dicen pobres? ¿Cuántos días porteu tancats? Llevamos 38 días encerrados. ¿Y cómo están los ánimos? Los ánimos están fuertes. Lógicamente estamos ya un poco cansados, pero seguimos para adelante porque somos fuertes y por el futuro de nuestros hijos. Nosotros continuaremos en concentraciones y movilizaciones de cualquier tipo para llamar la atención de la Consellería y decirles que el Cremona no se cierra, la educación pública no se cierra y el futuro de nuestros hijos no se cierra. Aquí a apoyar, por supuesto, a todos los compañeros que están también con nuestra movilización. Lo mismo que nosotros, se han encerrado y aquí estamos con ellos apoyándolos al 100%. Finalment, totes les lluites són de tots, penseu? Por supuesto, la lucha unida, todos unidos, sí se puede, y tots son Cremona. Les que integrem la plataforma Prou, rebutgem de ple la resolució de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport
per la qual es modifica el catàleg d'unitats, els llocs de treball docent, la denominació i altres aspectes en centres públics d'educació infantil, primària i educació especial de titularitat de la Generalitat. Com tots i totes sabeu, en aquesta resolució la Conselleria d'Educació ha decidit tancar 151 aules a centres públics, la majoria dels quals en valencià. Pensem que ara és el moment de demanar la ràtio a 20, perquè volem millorar l'atenció als alumnes i no a l'inrevés. Rebutgem la llei orgànica de millora de la qualitat educativa, que ens volen imposar perquè és segregadora, discriminatòria, antidemocràtica, anticonstitucional, lligada a interessos del mercat, competitiva i no cooperativa. Per tot això manifestem que aquesta llei no és una llei de la millora de la qualitat educativa, sinó tot el contrari. Demanem a la societat que la comunitat educativa, formada per mestres, personal administratiu i altres professionals, alumnes, mares i pares, i també iaios i iaies, que es mantinguem units en aquesta batalla, perquè tots junts tenim la força. Els polítics han d'entendre que estan al nostre servei i no nosaltres al servei dels polítics. Ho tenim clar, estem veient que la societat i els mitjans ens donen la raó. Ha arribat el moment de dir prou. L'educació pública no és poca. Les treballadores i treballadors de la ràdio i la televisió valencianes ens solidaritzem amb la lluita de les escoles valencianes per la seva supervivència. Des d'ací fem arribar tot el nostre suport a les escoles Bonavista, Martínez Valls i Rafael Juan Vidal d'Ontinyent i al Ciutat Cremona de l'Aquàs, que han decidit tancar-se en protesta per la supressió de les seues línies. Estem patint l'agressió més greu que mai ha vist el nostre poble a la llengua, una llengua que ens uneix i ens fa ser poble. Sabem del que són capaços aquesta gentola que ens desgoverna, i ho sabem perquè patim des de fa molts anys l'assetjament continu i permanent, la tortura, l'aïllament. Avui fa 4 mesos que patirem la destralada al que fou la ràdio i la televisió d'aquest poble nostre tan maltractat. Avui fa 4 mesos d'aquell cop d'estat que va suposar que Ràdio Televisió Valenciana deixara d'emetre per decret del govern de Fabra i Siscar i a mans policials. Sabem que no es tremola la mà a l'hora d'arrabatar allò que ens pertany com a poble perquè ho hem patit. Algú pot pensar que hem signat la pau. Res més lluny de la realitat. Com vam dir el desembre de 2012, després del primer ERO, aquell que va anul·lar el Tribunal Superior de Justícia, no hi haurà pau per als lladreros. No sabem què passarà a les moltes demandes que hi ha als tribunals. Siga com siga, els treballadors i treballadores no deixarem de lluitar per un dret fonamental per al poble valencià, com són els mitjans de comunicació públics en la nostra llengua. Volem pensar que hem après dels errors i no tornarem a fer una radiotelevisió valenciana com la que hem patit en els darrers anys. Molts anys, farcida de corruptes i dòcils amb el poder. Lluitem per la RTVB que mereixem. I així vos encoratgem a seguir lluitant tots i totes per un ensenyament públic i en valencià lliure de les mordasses del govern de torn. Potser vos sentireu sols, veureu que no en sou massa. Tindreu moments de defalliment, d'esgotament. No defalliu. Aquest país ha despertat. Els xupetins roixos dels treballadors i treballadores de Ràdio Televisió Valenciana no vos deixarem sols, perquè no entenem un país sense una escola pública en valencià i de qualitat.